En el nostre grup estudiem les malalties hepàtiques i el càncer de fetge. Això és important perquè la incidència i mortalitat d'aquestes malalties està augmentant dràsticament a causa de l'epidèmia mundial d'obesitat i sobrepès i també a causa de l'envelliment de la població. El nostre objectiu és investigar com i per què aquest fenomen està succeint. Quins són els mecanismes pels quals l'obesitat i l'envelliment condueixen al desenvolupament de malalties hepàtiques i càncer? Ens interessa especialment la maquinària de traducció de les cèl·lules, és a dir, el procés pel qual els RNA missatgers es converteixen en proteïnes. Les alteracions en aquests mecanismes podrien explicar el funcionament abnormal de les cèl·lules tumorals i de les cèl·lules del microambient tumoral, cèl·lules immunes, fibroblasts, cèl·lules endotelials, les quals tenen un paper essencial en el creixement i l'agressivitat del tumor. El coneixement científic derivat d'aquests estudis ens permetrà desenvolupar noves teràpies contra el càncer de fetge i també fomentar la consciència pública sobre els efectes positius d'una alimentació i un estil de vida saludable, per exemple, limitant el consum de greixos. En el laboratori treballem amb models experimentals de fetge gras i càncer de fetge, tant in vivo com in vitro, i validem els resultats amb mostres de pacients. A més, col·laborem estretament amb experts de prestigi internacional amb els quals mantenim una excel·lent connectivitat. Aquesta sinergia ens permet optimitzar recursos, augmentar la massa crítica d'expertesa i millorar l'impacte de la ciència en els pacients i la societat.